La revista manresana d'informació i opinió, El Pou de la Gallina, ha complert un quart de segle explicant la història de la ciutat. La publicació, que té uns 700 subscriptors, acaba d'estrenar una versió en format digital. Un Sant Jordi d'ara fa 25 anys sortia a la llum el primer número de la revista mensual El Pou de la Gallina de Manresa. En Jordi i en Jaume van ser dues de les ànimes d'aquella modesta revista en blanc i negre. Una publicació nascuda amb un capital inicial de 300.000 pessetes i sobretot amb un esperit crític. De voler aprofundir i fins i tot donar, donar importància a la ironia, a la sàtira, que dintre del món local és possiblement més complicat. Han passat 25 anys, 276 exemplars i reconeixements com el Premi Tassis Torrent al millor mitjà de comunicació local l'any 1991. Una revista que s'ha fet gran amb dedicació, esforç i la feina dels col·laboradors. Ara la publicació s'adapta als nous temps i estrena format digital. D'entrada, internet és un banc de proves per experimentar. Si aquesta ha estat sempre una escola de periodistes, ara més que mai, perquè aquí no gastem tinta ni gastem paper. És a dir, podem posar els continguts que vulguem, tan llargs com vulguem, i de tots els temes que nosaltres necessitem o vulguem també. El Pou celebra aquests dies les Noces de Plata amb un cicle de xerrades. La primera es farà el dia 23 de maig i anirà a càrrec del periodista i escriptor Rafael Nadal.